Soc el Manu Sabater, he estat profe i alumne de les colònies d'Arsèguel molts anys, crec que 9, 4 d'alumne i 5 de profe, una cosa així, no me'n recordo. I aquest vídeo és per convidar-vos a tots els que estigueu indecisos a que us hi apunteu. Jo a Arsèguel vaig aprendre moltes coses de la vida, de la música, vaig aprendre a viure, sobretot a viure la música d'una altra manera, i és una experiència que crec que tots hauríem de fer. Així que si esteu dubtant, deixeu de fer-ho, aneu a internet i us apunteu a les colònies d'Arsèguel. Ens hi veiem. Adéu!